Ser de eso. Sistemes d'equacions. Sistemes lineals més complicats. Bueno, en aquest nou vídeo, per a començar l'any, anem a veure la resolució de sistemes d'equacions, però en aquest cas, quan siguin una miqueta més complicats que els que hem vist fins ara. Fins ara, si recordeu, hem vist com se resolien els sistemes d'equacions facilets, o bé per el mètode de substitució, o bé per igualació, o per reducció. En aquest vídeo anem a resoldre sistemes d'equacions lineals una miqueta més complicats, ¿vale? Però en aquest cas l'únic que cal fer en cas de que sigui una mica complicat serà arreglar com pas previ aquestes equacions. I veurem que a partir d'aquí tot és igual de simple com el que havíem vist fins ara. Bueno, comencem amb el vídeo. Sistemes lineals més complicats. Bueno, anem a veure què és el primer que cal fer per a resoldre un sistema d'equacions lineals. És a dir, més complicat. Això seria igual de vàlid encara que no fora lineal, ¿vale? Per a qualsevol sistema d'equació, el que anem a dir ara és vàlid. Diu, nota. Diu, el primer que cal fer per resoldre qualsevol sistema d'equacions, fixeu-vos que ja no dic que siga lineal, és arreglar el sistema. És a dir, deixar-lo de la forma, i te conteniu aquí, ax més bi igual a c, i a'x més b'i igual a c'. És a dir, que se quede com els problemes que hem vist fins ara en els vídeos anteriors. Tots, si vos heu fixat, tots els sistemes d'equacions que teníem eren d'esta forma. Un número per x més un número per i igual a un número, i un número per x més un número per i igual a un altre número. I a partir d'aquí aplicaven el mètode. Bé, anem a veure com aconseguim això. Diu, nota, per fer-ho, agafarem cadascuna de les equacions i les arreglarem com fem sempre, seguint els passos següents. En primer lloc, resoldrem els parèntesis. En segon lloc, resoldrem les potències, no les petències. En tercer lloc, les multiplicacions. En quart, els llevarem denominadors. I en cinquè pas, agruparem les lletres a una banda i els nombres a l'altra. Mireu que aneu a veure com això és molt simple. Sempre que no pretengueu fer-ho tot d'una, veureu que és prou senzill de fer-ho. Bueno, anem a veure un exemple. Recordeu que heu de copiar sempre els exemples, ¿vale? I anem a veure mitjançant un exemple tot allò que hem dit. Diu, per exemple, resol el sistema següent. ¿Vale? Aquí teniu un sistema d'equacions. Aquest és prou complicat, com podeu veure. ¿Vale? La primera equació és x menos u partit per 5 igual a x menos i partit per 3 igual a 2x més 9 i menos 15 i menos 5, i la segona menos 5 parèntesis x més i menos 8 més 13 igual a menos 3i menos 7. Bé, el que anem a fer lloc, en primer lloc anem a arreglar, en primer anem a arreglar, arreglem la primera, anem a arreglar la primera equació, la tornem a copiar per a tindre-ho claret, x menos u partit per 5 menos x menos i partit per 3 igual a 2x més 9i partit per 15 i tot menos 5. Si ens fixem, aquesta equació no té ni parèntesis, si ens fixem tampoc té potències, tampoc té cap multiplicació, i per tant el que hem de fer en primer lloc és llevar, anem a llevar els denominadors, ¿vale? Fixem-nos que el mínim comú múltiple, en aquest cas, de 5, 3 i 15 no és més que 15. Llavors ho fiquem tot com a denominador, que en aquest cas serà 15, 15, 15 i 15. I això com sempre, 15 entre 5, 3. Ens quedarà 3x menys 3. 15 entre 3, 5. 5x menys 5i. 15 entre 5, 15 dona 1, llavors 2x més 9i i 15 entre una, ja que no diem res, 15 entre una, 15, per 5 són 75. I ara llevem els denominadors. Fixeu-vos que este menos, vos ho recorde, canvia el signe a tots els termes de la fracció. És a dir, que es quedarà 3x menys 3 menys 5x més 5i, ojo, igual a 2x més 9i, i este menos, que com només té 1, menys 75. Ja tenim fet el pas on hem arreglat tot. Anem al cas següent. Anem a deixar, per una banda, anem a agrupar els termes, ¿vale? Ara agrupem. I què fem a l'agrupar? Doncs passem el que porta x a una banda, que es quedarà 3x menys 5x més 5i menys 2x menys 9i, i a l'altra banda els números menys 75 més 3. Les coses que porten x en el que porta x, 3x menys 5x menys 2x ens quedarà menys 4x,
i el que porta i ens quedarà 5i menys 9i menys 4i i finalment 75 més 3 que serà igual a menys 72. Ja tenim arreglada la nostra primera equació, ¿vale? Agafem ara la segona equació i l'arreglem. La tornem a copiar, la segona equació, pues la copio jo, o si no, passa el vídeo darrere, queda menys 5 per x més i menys 8 més 13 igual a menys 3i menys 7. Si en fixem en aquesta equació, no té parèntesis, té un parèntesis, però en aquest parèntesis no podem arreglar res. No té potències, però sí que tenim una multiplicació, és a dir, que aquest terme que està multiplicat multiplicarà el primer, el segon i el tercer, és a dir, que això ens quedarà menys 5x, menys 5i, més 40, més 13, igual a menys 3i i menys 7. Com no tenim denominadors, el següent que serà empezar a fer és agrupar els termes. Anem a agrupar i ens quedarà, per una banda, menys 5x, menys 5i, més 3i, igual a menys 7, menys 40 i menys 13. ¿Vale? Que això seran menys 5x, menys 5i, perdó, m'he equivocat, serà menys 5x, menys 2i, ja que tenim aquests dos termes per tenir, ¿vale? Igual a menys 60. I ja tenim la nostra segona equació arreglada. Per tant, obtenim el següent sistema de coses. Ho farem a l'altra banda i així ho tindrem tot més claret. Fixeu-vos que hem obtingut, obtenim el següent sistema. Per una banda, havíem obtingut que de la primera equació ens quedava menys 4x, menys 4i, igual a menys 72. I per altra banda, perdoneu, i de l'altra banda teníem que menys 5x, menys 2i, igual a menys 60. Aquest és el nostre nou sistema, que l'anem a resoldre en aquest cas per reducció. Mira, vaig a copiar-lo a l'altra banda perquè em quede millor. Copiarem aquí. ¿Vale? Cortar, pegar, i l'anem a pegar aquí que queda millor. ¿Vale? Listo. ¿Vale? El nostre sistema l'anem a resoldre en aquest cas, l'anem a resoldre per reducció. Podeu agarrar el sistema que vulgueu. Nosaltres aplicarem reducció. ¿Vale? Pues si vos fixeu el mètode, l'únic que tinc que fer és multiplicar aquesta d'aquí per menys 5, és a dir, recordeu, pel coeficient que acompanya les x, i la de baix la multiplicarem per, en aquest cas, més 4 pel coeficient que acompanya les x en la primera equació, però canviat de signe. Per tant, es quedarà 20x més 20i igual a, i menys 72 per menys 5 són més 360. Per altra banda, està multiplicada per 4, es quedarà menys 20x, ens quedarà més 8i, d'acord? Perdó, més 8i no. Menys 2 per 4 són menys 8i igual a i menys 60 per 4 que serà menys 240. Si ara ho sumem tot, aquest primer terme se'n va, com tenia que ocorrir, més 20i menys 8i quedarà més 12i igual a i 360 menys 240 són 120. Luego d'aquí, d'aquesta equació de primer grau, evidentment sabeu que i que serà 120 partit per 12, és a dir que i serà 10. Una vegada que hem obtingut i, simplement anem a substituir en una de les dues equacions. Anem a substituir. Si agarrem per exemple la segona equació, vos recordo que la segona equació ens havia quedat menys 5x menys 2i igual a menys 60, doncs si substituïm en aquesta ens quedarà que menys 5x menys 2 per 10 serà igual a menys 60, és a dir, que menys 5x menys 20 és igual a menys 60 i per tant menys 5x serà igual a menys 60 més 20, menys 5x igual a menys 40 i per tant x igual a menys 40 partit per menys 5 que són 8. Per tant, la nostra solució, si vos fixeu, serà 8 i 10. I amb això hauríem acabat aquest problema. Si vos ho fixat, és bàsicament tot el que havíem vist, però simplement hem d'arreglar prèviament les equacions. Bé, doncs amb això ja tenim prou. Fins aviat.